Per tant, sense més, una vegada més, moltes gràcies, Aina, i et passo la paraula. Vale, doncs, moltíssimes gràcies a totes i a tots per la invitació. Sempre és un honor i és un plaer i és un repte poder estar en aquests actes i compartir amb vosaltres. Em sentiu bé? Perfectament. Vale. Seria millor estar en mode presencial, però els temps que tenim són els temps que tenim, així que ho farem de la millor manera possible amb aquestes condicions. No us veuré les cares, així que no veuré si esteu avorrides, si poseu cara de sorpresa, si poseu cara d'indignació, i a les que esteu a la sala us veig amb mascaretes i, per tant, tampoc ho podré veure, però bueno, ja trobarem la forma de comunicar-nos. Veureu també, ara us compartiré la pantalla, i veureu que el títol de la presentació és diferent al que se us havia promès. Per què? Originalment es titulava L'escola no és per tu, que és el títol d'un llibre que vaig publicar el 2017 amb la Fundació Bofill i que va ser el resultat d'un projecte de recerca bastant llarg en el que preteníem entendre com es generaven els riscos de fracàs i abandonament escolar des dels centres educatius i des de la perspectiva de l'alumnat i dels seus docents. I, per tant, és una anàlisi centrada, com dic, en entendre la dinàmica de l'abandonament escolar, però des de la vivència d'aquells que el viuen, valgui la redundància, en el dia a dia de les aules. Ara bé, ens va semblar que en la situació actual fer un discurs o presentar una recerca que no connecti amb el que està passant és una mica estrany i, per tant, li he donat una mica la volta. Veureu que algunes coses, ja us diré quines, connecten amb l'escola no és per tu, però ara compartiré la pantalla quan m'habilitin, perquè em diu que l'anfitrión me ha inhabilitado la función, però veureu que no es titula L'escola no és per tu. Val? Prova ara, Aina. Vale. Ara sí, perfecte. Aleshores, hauríeu d'estar veient aquesta pantalla on el títol de la presentació es diu Educació en temps de pandèmia global, reptes des de la justícia social. Aleshores, el que faré en aquesta presentació és abordar tres grans temes. Primer, m'agradaria compartir amb vosaltres un marc conceptual per entendre la relació entre educació i justícia, que de fet és el marc conceptual del llibre L'escola no és per tu i que a mi m'ajuda molt a aproximar-me al fet educatiu, tant a pensar en l'escola com a articular les pràctiques. Aleshores, crec que és un marc que me serveix per pensar en diferents coses i que m'agradaria compartir amb vosaltres com una forma particular en aquest context d'entendre i abordar la situació que ens trobem a les aules. En segon lloc, el que faré és intentar fer una reflexió de com la Covid-19 està generant reptes fonamentals per garantir la justícia del nostre sistema i ho faré fent una reflexió breu sobre elements d'abans del confinament, durant el confinament i el que ens ve aquests dies, perquè crec que per entendre i abordar els reptes de la Covid-19 és important tenir en compte d'on veníem abans i quins eren alguns dels reptes principals que des del meu punt de vista ja tenia el nostre sistema educatiu abans que tanquessin les escoles el 13 de març. I finalment, algunes reflexions finals per compartir amb vosaltres. Aleshores, jo parlo molt i m'emociono sola, però intentaré no estar més de 45 minuts perquè també mantenir l'atenció
a la distància és complicat. I això, qualsevol cosa, m'ho dieu pel xat i jo ho intento mirar en algun moment. Aleshores, m'agradaria començar dient una cosa que totes les que treballem a educació sabem, però que crec que és important recordar o posar sobre la taula. I és que l'escola, no només les escoles individuals, sinó l'escola com a institució social, és un instrument fonamental d'igualació social. I, de fet, jo diria que l'únic, perquè certament sabem que el nostre sistema educatiu encara està travessat per múltiples formes de desigualtat. La repetició, la manca d'aprenentatge, el fracàs escolar, l'abandonament escolar, són elements que encara caracteritzen i travessen el nostre sistema educatiu. Tot i això, l'escola com a institució és l'únic espai potencial de trobada entre aquells i aquelles que són diferents. L'escola és un espai que possibilita sortir dels murs, en positiu o negatiu, sense valorar-ho, del teu entorn familiar i que, per tant, obre finestres d'oportunitat, obre possibilitats d'emancipació, obre possibilitats de mobilitat social. I crec que això no ho hem d'oblidar perquè en unes societats cada vegada més segmentades, més fragmentades, fins i tot més oposades, garantir, i després hi tornaré connectat en temes de segregació escolar, garantir entorns escolars que garanteixin precisament aquest contacte i aquesta interacció amb els altres, en sentit ampli de la paraula, crec que és l'única manera que tenim a nivell social per garantir igualtat d'oportunitats. Ara bé, jo el que defensaré avui és que la idea d'igualtat d'oportunitats, si bé és fonamental per entendre la igualtat en educació, no és suficient i que crec que és important mobilitzar un concepte més ampli d'igualtat. Perquè sovint la idea d'igualtat d'oportunitats el que fa és centrar-se en l'accés als recursos de tipus molt diferent, sigui accés a beques, sigui accés a escoles, sigui accés a extraescolars, sigui també accés a oportunitats d'aprenentatge. I, per tant, aquest accés és clau, però crec que és important veure també com es generen processos d'igualtat i desigualtat en els propis processos educatius, no només en l'accés. I en aquest sentit, crec que l'escola no és només un espai neutre on es projecten les desigualtats que hi ha fora, sinó que les escoles, amb les nostres pràctiques, amb els nostres discursos, amb les nostres relacions, generem també processos d'igualtat o desigualtat. Actuem sobre aquestes desigualtats que venen de fora. I, per tant, si bé clarament l'escola sola no ho pot fer tot, i això és evident, crec que també és important tenir en compte i mirar què podem fer des de l'escola o de quina manera els processos educatius també contribueixen en aquests processos de desigualtat social. Aleshores, el que jo proposaré és aquesta concepció ampliada de la igualtat en educació, que no me l'he inventat jo, l'agafo d'unes autores que ara us ensenyaré i que jo he intentat traduir o aplicar una forma d'entendre aquesta igualtat o justícia en educació. I el que fa és mirar la igualtat en tres grans dimensions. L'oportunitat, que seria l'accés als recursos, els processos, que és tot el que passa dins el dia a dia dels centres, i els resultats. I això ho faré amb aquesta idea que us ensenyaré ara, que és una idea de justícia escolar que es basa en 4 grans dimensions. Aleshores, aquestes 4 dimensions són les que es despleguen i s'expliquen en el llibre L'escola no és per tu, però es basa en el treball d'unes autores britàniques que el que elles fan és identificar aquestes 4 dimensions i jo aquí el que he intentat
és traduir-les amb el meu llenguatge, no només idiomàtic, sinó conceptual i simbòlic. Aleshores, breument, la idea de distribució o de redistribució té a veure bàsicament amb aquesta dimensió de les oportunitats. I, per tant, quan hi ha manca de redistribució en el sistema educatiu, estem parlant de mecanismes com l'explotació, la marginació, la privació material. Com s'explica això? Doncs, bàsicament, per una desigualtat en la distribució de recursos entre alumnat, entre famílies i entre centres. I podem pensar en recursos de molts tipus, i després hi tornaré. Per exemple, el finançament públic en educació té a veure amb una dimensió de justícia de la distribució o redistribució. La segregació escolar també es pot mirar des del cantó de la distribució, perquè no només es distribueixen recursos econòmics, també es distribueix alumnat entre els centres, i ara es parlava precisament de la taula per l'escolarització inclusiva i equilibrada. També es distribueixen recursos tecnològics, que ara és un tema central a les nostres agendes. Per tant, la mirada envers la redistribució té a veure amb la qüestió dels recursos, però amb una mirada àmplia de recursos que no es limita només a la part econòmica. També es distribueix el professorat entre diferents centres. La dimensió del reconeixement de la redistribució, però, és imprescindible, però no és l'única per entendre els processos de desigualtat en educació. Aleshores, la segona dimensió és la de reconeixement, que té una dimensió, si voleu, més cultural, en el sentit ampli de la paraula, i després hi tornaré, i que, per tant, té a veure en com es reconeixen o no diferents marcs culturals específics de diferents grups socials. I per mi aquesta dimensió és molt útil per pensar en disseny de processos curriculars, pedagògics i d'avaluació. Fins a quin punt els nostres currículums reconeixen diferents formes d'aprendre, diferents tipus de coneixement, diferents formes d'estar a les aules. Fins a quin punt els nostres models pedagògics reconeixen, de nou, que hi ha diferents maneres d'expressar l'atenció, que potser aixecar la mà no sempre és l'única manera per mostrar que estàs interessat o interessada, que uns necessiten moure-se per aprendre i altres no, que uns aprenen més des d'allò escrit i altres des d'allò auditiu. I, per tant, aquesta dimensió del reconeixement té a veure en copsar i reconèixer de nou a les nostres pràctiques que els nostres joves, els nostres infants i les nostres famílies no són tots iguals. La dimensió de la representació té a veure amb una qüestió més política, però política no entesa des de l'accepció partidista de la paraula. Política entesa com la possibilitat de tenir veu, d'estar representats i representades en les decisions que afecten la nostra vida. I això, a nivell educatiu, ho podem aplicar en totes les relacions que se'ns acudeixin. Fins a quin punt els equips us sentiu representats en les decisions que es prenen des de l'administració educativa? Fins a quin punt els claustres us sentiu representats en les decisions que es prenen des dels equips directius? Fins a quin punt les famílies, fins a quin punt l'alumnat? I, per tant, anar veient com els diferents actors del sistema són respectats i reconeguts en les seves veus i com aquestes veus s'integren en el dia a dia de les aules. Com diré d'aquí 2 minuts, per això aquestes dimensions no s'han d'entendre de forma aïllada, sinó de forma vinculada entre elles. I ara hi anirem. I l'última dimensió seria una dimensió més micro, la que té a veure en els processos quotidians, en les relacions diàries del món escolar entre professorat i alumnat, entre el propi alumnat, entre alumnat i famílies, entre docents i famílies, de quina manera generem relacions de cura, d'escolta, de respecte, de mirada dels altres. I, per tant, crec que aquests 4 elements
ens ajuden a tenir una mirada àmplia del que vol dir la igualtat o la desigualtat en educació, que ens haurien d'ajudar també a pensar en polítiques i pràctiques educatives que puguin actuar sobre aquests diferents nivells. Aquestes 4 dimensions, però, com deia, no funcionen de forma aïllada, sinó que es retroalimenten, s'articulen. La redistribució i el reconeixement, per exemple, es donen la mà, perquè si tu no reconeixes que la segregació escolar, per exemple, genera una situació tremendament desigual pels equips docents perquè puguin fer la seva tasca, sense aquest reconeixement és difícil fer una política de redistribució de recursos, sigui econòmics, sigui de professorat o sigui d'alumnat entre els centres educatius. Igualment, sense reconeixement no hi ha cura o sense cura no hi ha reconeixement. La cura, com diré després, és un element que travessa totes les relacions socials i escolars. Per tant, de nou aplica a totes les relacions en el sistema. De quina manera l'administració educativa, per exemple, cuida els seus docents, els acompanya i, per tant, des d'aquí després pot aplicar polítiques de reconeixement o redistribució. El que vull dir és que un eix no implica estar en oposició a l'altre, sinó que hem de veure com un i altre es retroalimenten i s'articulen. Tot i així, crec que és important posar sobre la taula que molt sovint hi ha una certa tensió entre els 2 eixos primers que us he presentat, que és el de redistribució i reconeixement, el d'igualtat envers la diversitat. Perquè a vegades la pregunta que ens hem de fer és què és el que hem d'igualar i què és el que hem de diversificar. Perquè a vegades, en nom del reconeixement, diversifiquem tant les nostres pràctiques que posem en risc qüestió de redistribució o d'igualtat de recursos. Però a vegades, en nom de la redistribució, oblidem que no tots els centres, no tots els entorns són iguals. Aleshores, aquí em sembla important fer un apunt perquè crec que és important a l'hora de pensar en les nostres pràctiques educatives. Crec que el perill que hi ha a vegades de mobilitzar discursos a favor de l'atenció a la diversitat, que, òbviament, hem de fer una atenció a la diversitat, és entendre què volem dir amb atenció a la diversitat i fins a quin punt a vegades utilitzem el concepte de diversitat com a sinònim per dir, o fins i tot sí, com a sinònim per parlar de desigualtat, de diferència, d'exclusió. Què és diversitat i què és desigualtat? Tenir escoles amb una composició social molt desigual és segregació escolar, no és diversitat. Perquè, si no, sovint, en nom de la diversitat, acabem legitimant tractes, expectatives i resultats desiguals. I crec que és important tenir en compte que a vegades articulem una mística de la diversitat que acaba generant més tolerància cap a l'altre que no reconeixement dels seus drets. Crec que no podem oblidar que l'objectiu de la tasca educativa és la igualtat. La diversitat és el mecanisme, és l'estratègia per garantir aquesta igualtat. El que volem és igualtat de drets, igualtat de tracte, igualtat de dignitat, igualtat d'oportunitats, de condicions d'aprenentatge. Volem que les nostres escoles, que els nostres docents, que els nostres alumnes tinguin igualtat de condicions per ensenyar i per aprendre. Com fer-ho? Reconeguent que no tothom està en les mateixes condicions i, per tant, redistribuint recursos per garantir que tothom pot fer aquesta tasca. Però crec que a vegades, en nom de la diversitat, acabem posant moltes coses en el mateix sac i el perill que tenim des del meu punt de vista és legitimar la desigualtat. Crec que el que hem de garantir és que el nostre sistema sigui just i perquè sigui just ha de garantir la igualtat
entre tots els individus, entre tots els joves, entre tots els docents. Per això aquí us he posat aquesta frase que pot semblar-vos molt òbvia, però crec que és important, que diu: la igualtat de condicions consisteix a garantir que tothom tingui unes perspectives aproximadament iguals d'una bona vida. I això, traslladat a l'entorn escolar o educatiu, té a veure amb això, en com exercir la docència en contextos radicalment desiguals, com fer d'alumne o com fer de família en contextos socials i familiars i escolars radicalment desiguals i, per tant, com garantir que tothom pot aprendre, que tothom pot tenir una experiència escolar satisfactòria, que tothom pot acabar titulant amb diferents estratègies per garantir que això és possible. Aleshores, dit això, que seria com el marc des del qual jo em moc, el que m'agradaria fer ara és compartir amb vosaltres 3 grans elements, que probablement no són els únics, però per mi són 3 dels grans reptes que ja tenia el nostre sistema educatiu abans de la Covid i que crec que durant la Covid han explotat, s'han multiplicat, s'han intensificat i que crec que és important assenyalar-los i diagnosticar-los per garantir una pràctica i una política educativa que, de nou, garanteixi igualtat de condicions per tothom per garantir la seva tasca escolar. Aquests 3 elements, per mi, són l'infrafinançament, la segregació escolar i l'abandonament escolar. Ara els aniré comentant i el que veureu a les 3 properes diapositives és el mateix esquema, on primer surt infrafinançament, segregació, abandonament, i després intento fer algunes reflexions de com s'expressaven aquests 3 elements abans de la Covid, durant el confinament i els reptes que crec que tenim en aquest curs escolar que està començant. Aleshores, el tema del finançament, des del meu punt de vista, és fonamental posar-ho sobre la taula. Crec que el sistema educatiu català, és un fet, està infrafinançat. És una qüestió que portem molts anys d'infrafinançament i clarament amb els mateixos recursos es poden fer coses diferents i clarament no tot s'explica per una qüestió de recursos econòmics, però evidentment calen uns recursos mínims per poder fer una tasca educativa de qualitat i per no hiperresponsabilitzar els individus de qüestions que sense recursos econòmics, materials, humans i temporals és molt difícil aconseguir. Crec que el nostre sistema educatiu té una elevada precarització en aquest sentit, que s'expressa de múltiples maneres, s'expressa amb una manca de gratuïtat real del sistema, no només entre la pública i la concertada, sinó també dins la pròpia pública. Sabem que en els darrers anys han augmentat molt els copagaments de les famílies dins l'escola pública, en molts casos per suplir la retallada de l'administració i que això és un element que ha repercutit sobre pràctiques i dinàmiques de segregació escolar, i després hi aniré. Sabem que hi ha escassetat i elevada rotació de plantilles que no afecta igual a tots els centres ni a tot el professorat i que en contextos més vulnerables sovint és molt difícil estabilitzar les plantilles i que això fa que plogui sobre mullat. Tenim també infraestructures diferents en molts llocs i, per tant, aquests elements crec que són fonamentals per entendre el que ens està passant ara. En segon lloc, el tema de la segregació escolar. Es deia abans que ara es faria una taula contra la segregació, tot i que anomenada en positiu. Crec que totes ho sabem, la segregació escolar, junt amb l'abandonament escolar, és una de les xacres del nostre sistema educatiu. Hi ha molta recerca, molta evidència, molts informes que ens ho diuen i també molts municipis que fa temps que estan actuant de forma proactiva sobre aquesta qüestió.
La segregació escolar sabem que té a veure amb la distinció pública concertada, però sabem també que és limitat fer només aquesta distinció. La concertada no és homogènia, igual que la pública no és homogènia. I, per tant, cal mirar les escales de grisos. I sabem també que la segregació escolar no és un efecte mecànic de la segregació urbana. Certament, i aquí sempre la rumorologia popular et diu, bueno, però és que si aquesta escola està en un barri més pobre, és d'esperar que l'alumnat d'aquesta escola sigui més pobre. O si aquesta escola està en un barri on hi ha més població migrada, doncs és d'esperar que aquesta escola, i sí, efectivament, és d'esperar que l'escola reflecteixi la composició social del seu territori. Però el que tots sabem és que dins els mateixos territoris, districtes, zones d'escolarització, municipis, barri, sigui quin sigui, dins dels mateixos territoris la composició social de les escoles no és la mateixa. I, per tant, hi ha elements específics de política educativa que ens poden ajudar a garantir aquest equilibri en la composició social, perquè sabem també que una composició social desigual no només influencia els alumnes, perquè el que se li ha dit efecte company, perquè com a éssers humans som socials i, per tant, en termes educatius, els nostres companys i les nostres companyes ens marquen la pauta de la normalitat, del que és ser un bon estudiant. En un centre, en un context, liar-la o no liar-la significa una cosa o significa una altra. En un context, abandonar els estudis està molt mal vist i en altre ho fa tothom. Aleshores, aquest efecte company és molt important, però la segregació també té un efecte procés. Afecten els centres. Les possibilitats d'actuar dels centres educatius són radicalment desiguals en funció de la seva composició social. Per tant, la segregació escolar no només genera condicions desiguals per aprendre, sinó també condicions desiguals per ensenyar, perquè els i les docents en els entorns més vulnerables i amb més complexitat social han de desenvolupar un conjunt ingent de tasques que no sempre poden fer. En aquest sentit, jo sempre dic, i després hi tornaré, que crec que com a persones que treballem en l'àmbit educatiu des de diferents cantons, crec que totes coincidirem que un mestre no només ensenya, també cuida i acompanya. I que, de fet, ensenyar i cuidar crec que no sempre és tan diferent o tan dicotòmic com a vegades pensem o mobilitzem. Ensenyem no només continguts, ensenyem competències, ensenyem formes de ser, formes d'estar, ensenyem coses escrites i amb relacions, aprenem amb el cap i amb la mirada, aprenem amb els altres. Aleshores, aquest element de l'aprenentatge i l'ensenyament com una qüestió relacional, social, múltiple, crec que és evident com a fet inherent de l'ensenyament i l'aprenentatge i que passa per tot, però també és evident que els i les docents dels entorns més desavantatjats han de fer un conjunt de tasques de cura en el seu dia a dia que altres centres potser no han de fer. Han de trucar a la policia perquè aquells alumnes no sé quant de temps fa que no venen a l'aula, han de buscar tot un conjunt de beques perquè si no aquelles famílies no podran fer cap de les activitats que havien programat, han d'aconseguir, etc. I, per tant, els temps que tenim són limitats. Aleshores, en aquest sentit, de nou s'articula el reconeixement i la redistribució. Com garantim que els centres amb més complexitat social tenen també un reconeixement específic pel que fa a les característiques de les seves plantilles i que això fa que no plogui sobre mullat, perquè tots i totes heu experimentat, i en diferents llocs, en diferents intensitats, que a vegades el centre amb més complexitat del municipi no aconsegueix de cap manera estabilitzar les seves plantilles. I, per tant, no només té una rotació elevadíssima d'alumnat que dificulta el treball continuat, sinó també una rotació de professorat. Per tant, crec que aquest tema condiciona el que ens passa ara amb la Covid, però que és un tema que arrosseguem des de lluny.
I finalment, l'abandonament escolar sabem que és un dels problemes claus del sistema educatiu català. És cert que en la crisi del 2008 vam reduir molt els percentatges d'abandonament escolar. Estàvem a prop del 30% i vam baixar gairebé el 17%. Està bé, ens hem d'alegrar. També és cert que aquesta disminució de l'abandonament escolar s'ha explicat sobretot perquè amb la crisi que vam passar van desaparèixer feines precàries, com per exemple la de la construcció, que facilitava l'abandonament des d'aquest cantó laboral. Feines que estiraven els joves a abandonar perquè podies entrar-hi de forma no qualificada i amb una elevada expectativa econòmica. Aquest element del pool que genera el mercat de treball hi era i és, però no tot s'explica per això. Hi ha un element que explica l'abandonament que té a veure amb el sistema escolar, amb les pràctiques educatives. I, de fet, els percentatges d'abandonament escolar que no aconseguim reduir no es poden explicar pels efectes del mercat laboral aïllats. S'han d'explicar, des del meu punt de vista, pels efectes del sistema educatiu. Igual que la segregació escolar es relaciona amb la segregació urbana, però no s'explica només per això i es pot fer política educativa, l'abandonament escolar es vincula amb el mercat laboral, però també amb el sistema educatiu i, per tant, s'ha de fer i es pot fer política educativa. La recerca sobre abandonament escolar i totes les converses i entrevistes que nosaltres hem fet amb joves que han abandonat o estan en risc de fer-ho, el que et diuen és que els joves que abandonen tenen una profunda desvinculació amb allò que es fa a l'escola, una desvinculació cognitiva, conductual i emocional. Per això el llibre que us deia es titula L'escola no és per tu. Joves que senten que no pertanyen al món escolar, que aprendre no és per ells, que ells no són bons per l'estudi en global i en particular per l'estudi d'allò teòric. Estudiar no es para mí. A mí no se me da bien la teoría. Yo nunca seré bueno con el estudio, profe. Joves que te diuen que des de molt petits senten que no són hàbils, que no són bons. Joves que senten que no pertanyen en aquell espai i que això es fa molt evident a l'educació secundària obligatòria i explota al final de l'ESO i en les transicions i a l'inici de la postobligatòria, però que es forja també en etapes prèvies. En aquest sentit, crec que és important tenir en compte quins són els mecanismes d'exclusió que continuen funcionant dins la nostra educació obligatòria, en conjunt i en particular a l'ESO. I aquí sabem, per exemple, que continuem tenint grups de nivell que no sempre ajuden a millorar la vinculació de l'alumnat amb el seu procés educatiu, sinó que sovint polaritzen les experiències educatives entre joves i les seves possibilitats d'èxit escolar. Sabem també que tenim una estructura d'oportunitats postobligatòries al nostre país que és encara molt desigual i que, si bé s'han fet millores substancials en la formació professional, els nostres joves no transiten de l'ESO al batxillerat, de l'ESO als cicles formatius en les mateixes condicions i oportunitats. Per tant, no m'allargo més aquí perquè vull continuar en temes de Covid, però crec que la situació actual generarà i genera nous riscos en l'abandonament escolar que no podem pensar que es generen només o exclusivament per la situació de pandèmia que estem vivint. Aleshores, en aquest context, de sobte, el 13 de març es tanquen els centres educatius del nostre país i de la nit al dia tots els centres han de passar d'una pràctica educativa fonamentalment presencial a una pràctica educativa totalment online. I això genera, com deia abans, una explosió de les desigualtats que ja teníem i un increment d'algunes d'aquestes dimensions de la desigualtat. Crec que des del cantó més de la redistribució, del finançament, dels recursos,
hi ha un element que s'ha posat molt en evident, que és la bretxa digital, que s'ha comentat abans, no només entre famílies, sinó també entre escoles i entre docents. Les nostres famílies, els nostres joves, els nostres docents, no només tenen una equipació tecnològica profundament dispar, sinó també una competència i un ús tecnològic profundament dispar. No només es tracta de tenir o no el recurs tecnològic, que evidentment és molt important, sinó també de com s'empra aquest recurs tecnològic. I, per tant, aquí hi ha molta desigualtat entre famílies, però també entre centres. I, per tant, això ha posicionat, i ara ho connectaré amb el segon punt, ha posicionat els centres en un lloc molt desigual per fer escola a la distància, també. Ara bé, aquesta bretxa és digital, però no només és digital. Crec que aquests mesos de confinament han posat de manifest que hi ha molta pobresa i que aquesta pobresa s'expressa a les famílies, però s'expressa també a les escoles. Les condicions d'habitabilitat dels nostres infants i els nostres joves, les condicions de feina de les seves famílies, les relacions emocionals que s'estableixen quotidianament a les llars i a les llars amb les escoles. Tot això ja ho sabíem, però crec que ara ha explotat en la seva magnitud i posa clarament de manifest que no només cal augmentar el finançament, sinó que cal fer un finançament específic sobre aquells centres que tenen condicions socials més vulnerables, perquè no ens podem permetre, i després hi tornaré, que si ja teníem un sistema desigual, la Covid incrementi i consolidi aquesta desigualtat d'una forma tal que no puguem superar. I després hi aniré. Crec que la segregació escolar que viu el nostre país s'ha posat molt clarament de manifest durant els temps de confinament. Amb una companya del grup de recerca, durant el primer mes de confinament vam fer una enquesta online que vam adreçar a tots els docents de Catalunya, excepte 0-3 i universitat, perquè les particularitats d'aquests dos nivells educatius ens hagués implicat fer un altre qüestionari. És una enquesta que van contestar aproximadament 3.000 docents i us he posat aquest hashtag de Twitter perquè aquí veureu tot el que van fer. Bàsicament, una vegada ens van contestar els docents, nosaltres el que vam fer va ser començar a fer informes, que són informes molt descriptius de dades, perquè el que volíem era posar les dades a l'abast de la comunitat educativa. Ja tindrem temps per processar més analíticament les implicacions d'aquestes dades, però les teniu totes a disposició. I aquestes dades el que ens mostren és que la forma de fer escola a la distància ha estat molt diferent i molt desigual entre els centres educatius. I això ho sabeu perfectament tots vosaltres. Aleshores, jo, en alguns temes som una mica repetida, tothom té les seves obsessions, i a mi una de les coses que m'obsessiona a vegades és que en nom de l'autonomia escolar legitimem la desigualtat educativa i social. Clarament, hem de garantir autonomia escolar, hem de garantir que els equips, que els docents poden adaptar els seus projectes a les seves realitats, però autonomia escolar no vol dir campi qui pugui. Per tenir una autonomia real cal tenir recursos per exercir-la, cal tenir acompanyament i cal tenir un marc en el qual desenvolupar aquesta autonomia. Si canviem les relacions, en vez de pensar en escola, pensem en els nostres fills i filles. Si jo ofereixo autonomia al meu fill o filla en funció de la seva edat, de les seves característiques, del seu context, clarament, perquè no tots els nens són iguals, igual que no totes les escoles són iguals, però aquesta autonomia té un marc. No li dono autonomia per fer el que li doni la gana. Li dono autonomia per moure-se dins els marcs que jo estableixo. I aquest jo, mare, a la relació amb els meus fills i filles, aquest jo és l'administració educativa. Per tant, de quina manera l'administració garanteix unes condicions similars als centres per poder exercir la seva tasca? Perquè durant el confinament hem vist que les prioritats dels centres, les activitats dels centres, les formes de comunicació amb les famílies,
el tipus de comunicació amb famílies i alumnat són profundament desiguals. I això ho sabeu perquè ho heu viscut en el vostre dia a dia. Hi ha centres que es van passar les primeres setmanes del confinament buscant les seves famílies i el seu alumnat, perquè no els tenien, perquè no podien contactar amb ells. I hi ha centres, que ara exageraré, però gairebé el dia 1 de confinament, el 15 de març, ja estaven fent classe gairebé connectats cada dia a les pantalles amb un horari de 9 a 2 com si estessin a l'escola presencial. Aleshores, això és una desigualtat que no s'ha generat ara. Ja la teníem, aquesta desigualtat. Els nostres centres no només són diversos, visca la diversitat, són també molt desiguals. I crec que aquí hem de ser capaços d'establir alguns acords de quins són els marcs en els que ens movem. Perquè crec que no és just, i no dic cap a quina direcció, que durant els mesos de confinament hi hagi nens, nenes i joves que han estat cada dia connectats a la pantalla no sé quantes hores i cada dia connectats amb el seu tutor o tutora i que hi ha altres que no. Com garantim un cert equilibri amb aquestes condicions per l'exercici de la docència? També perquè sabem que les condicions dels infants i de les famílies per fer aquesta escola a la distància no tenen res a veure. I torno al que deia al principi, i després hi tornaré també. Jo deia que l'escola és l'únic espai que pot garantir la igualtat. I crec que precisament l'escola a la distància el que fa és allunyar-nos d'aquesta igualtat. Perquè quan tu tens els nens i nenes dins l'escola, evidentment la seva motxilla familiar està allà, som éssers socials sempre, però quan estàs a l'escola pots controlar i actuar, pots intentar garantir condicions d'igualtat allà, pots pensar una forma pedagògica que no recaigui excessivament sobre l'actuació familiar. En canvi, quan fas escola a la distància, tot recau sobre les condicions familiars, condicions d'habitabilitat, condicions tecnològiques, condicions per ajudar i acompanyar els teus fills i filles en les tasques escolars i, evidentment, altres qüestions també d'autonomia, etc. Però crec que aquesta segregació del sistema durant el confinament ha explotat a les nostres llars, a les nostres escoles i que ara hem de buscar mecanismes per garantir que aquesta desigualtat en les formes de fer no consolida un sistema educatiu a 2, 3 o 4 velocitats. I finalment, l'abandonament escolar. Jo deia abans que l'abandonament escolar no s'explica només per elements de mercat de treball, s'explica per una distància simbòlica envers el que és l'escola. Això no és per mi, no m'hi sento reconegut, no m'hi sento respectat, que crec que ara s'ha vist agreujat per una distància física i també tecnològica. Crec que hem de ser capaces d'evitar un excés de dicotomia o de moralització envers el món virtual i el món presencial, i ara això ho connectaré amb l'abandonament. Crec que la tecnologia per si mateixa no és ni bona ni dolenta. La tecnologia habilita o inhabilita processos i té sentit o no en funció dels nostres objectius, com tot, com una metodologia és més o menys adequada en funció de quines siguin les nostres finalitats. I la presència no sempre és positiva i no sempre genera gaudi. I molts dels joves que abandonen els estudis tenen una presència escolar molt poc satisfactòria. Aleshores, la presència escolar no és necessàriament o per se positiva, però el que hem de garantir són unes presències escolars que són útils per tothom. I ara m'explico. Crec que els nostres joves, aquells que ja estaven en risc d'abandonament escolar, aquest temps de desconnexió han vist augmentar els seus riscos d'abandonament perquè s'han desconnectat del centre, del professorat, de l'alumnat, perquè les seves condicions de vida emocionals, materials, relacionals, els distanciaven
enormement de l'entorn escolar i pel que dic, si abans la distància era simbòlica, ara també és física, no hi ets, no et veig i crec que això és un element fonamental a tenir en compte. Ara bé, intento explicar millor aquesta diferència que volíem fer entre allò virtual i allò presencial. Crec que la situació actual ha posat de manifest que els nostres centres, els nostres docents, nosaltres, tenim marge de maniobra per integrar d'una forma millor la tecnologia en les nostres pràctiques quotidianes. La tecnologia forma part del món en què vivim. I si l'escola forma part del món, no pot donar l'escola a la tecnologia, no pot donar l'esquena a la tecnologia. Crec que això és important. Crec que s'ha posat de manifest, també, com deia abans, que hi havia centres que utilitzaven la tecnologia d'una forma molt diferent i desigual que els altres. Ara bé, crec que també s'ha posat de manifest que l'escola mai es pot fer totalment a la distància. Per tothom i especialment per a aquells d'entorns més vulnerables, perquè l'escola implica relació social. L'escola implica no només veure, nosaltres ens estem veient ara, implica també una qüestió de tacte, de sentir, d'aprendre en un context particular que el món virtual limita, perquè l'escola permet sortir física i simbòlicament d'aquest entorn familiar que quan tu estàs a casa teva amb el teu ordinador o el teu mòbil no estàs podent sortir, ni física ni simbòlicament. Per tant, crec que hem de ser capaces de reclamar que clarament necessitem millor disposició tecnològica per les famílies i els centres, necessitem més recursos, més equipaments i més imaginació tecnològica també, però que l'escola, per la seva naturalesa i per garantir aquesta igualtat social, necessita de la presència, necessita de la relació i que això no podem renunciar a aquesta presència si volem garantir que l'escola sigui una via per garantir oportunitats per tothom. Aleshores, crec que, i amb això ja aniré acabant, vull comentar una cosa última cosa, sobre els perills d'aquesta tornada escolar en base també en aquesta triple dimensió. Tots i totes fa dies que esteu en els centres i d'aquí uns dies hi serà també l'alumnat i crec que totes estarem d'acord en que de forma global hi ha una manca generalitzada d'espais, docents, materials i condicions per gestionar aquesta tornada a l'escola. I en alguns centres en particular. Crec que els equips en els centres s'estan deixant la pell, ja ho van fer durant el confinament i ara també, i això és espectacular, però no tot pot recaure sobre els equips. Els equips necessiten recursos per fer-ho. Ho sabeu totes perquè ho esteu fent aquests dies. Les condicions materials, humanes, de ràtios dels centres, en funció de la composició social, en funció del nivell educatiu, en funció de les particularitats de la infraestructura, són profundament desiguals. Aleshores, no tots els centres estan en les mateixes condicions per abordar la situació que ens trobem. I crec que aquí cal dir-ho, perquè els centres són responsables, com tots són responsables, però la responsabilitat no pot caure només sobre els seus caps, individualment. Cal garantir les condicions per fer-ho, perquè això ho connecta amb el segon punt. No podem oblidar que els riscos de malaltia no es distribueixen homogèniament o aleatòriament entre la població, ni de la Covid ni de cap malaltia. Les malalties tenen cara social, sempre l'han tingut i, per tant, quins són els entorns més vulnerables socialment a la malaltia? De quina manera les condicions d'habitabilitat, les condicions de treball, generen uns entorns familiars amb més risc o menys? I com això es retroalimenta amb condicions escolars dispars? No totes les escoles, ho sabeu millor que jo, tenen les mateixes condicions per garantir les ràtios, per garantir les distàncies, per garantir la neteja, per garantir el professorat.
Per tant, els riscos de tancament no són iguals per tots els centres i, per tant, crec que aquí és fonamental garantir un acompanyament des de les administracions educatives que garanteixen condicions per tothom, però especialment per a aquells que tenen unes condicions socials més complexes. Perquè precisament jo deia abans que la presència escolar és important per tothom, però ho és encara més per a aquells en condicions més vulnerables. I si el risc de tancament ho és en entorns més vulnerables, plou sobre mullat. Per tant, crec que això és fonamental. I finalment, per no allargar-me molt més, perquè sí que vull compartir 3 reflexions finals, crec que un dels riscos que tenim és que el debat que han tingut aquests dies ha estat un debat molt de la seguretat, que òbviament hem de tenir, un debat també molt burocràtic, que sovint ha fet que els centres hagin de canviar la seva organització de la nit al dia de dalt a baix, i crec que aquí, de nou, hem d'anar en compte amb els conceptes. Sí, visca la flexibilitat, tots som flexibles i en el context actual tots hem de ser flexibles, però la flexibilitat implica respecte, també. Serem flexibles a l'adversitat, no sabem què passarà demà, potser d'aquí una setmana ho hem de fer tot online, no ho sabem, però hem de cuidar els nostres equips, els nostres professionals i a les nostres famílies. Hem de garantir que dins aquesta situació inèdita tenim un cert marge per planificar i, per tant, crec que aquí hem de poder fer també un debat pedagògic que vagi junt amb el debat de la seguretat, perquè un dels perills que tenim, que no es distribueix igual entre tots els centres tampoc, en funció de la seva tradició pedagògica, dels seus equips, de les seves infraestructures, etc., és retornar a models de treball molt tradicionals, tradicionals entre cometes, ja sabem que tradició i innovació no són tan dicotòmics com sempre esperem, però espais escolars molt rígids, molt transmissius, on no es pot tocar, no es pot provar, no es pot experimentar, no es pot abraçar. I certament parlar d'abraçades ara pot semblar una mica frívol, però més enllà d'abraçar físicament, l'escola és un espai d'experimentació de vida. Aleshores, com garantim que els nostres nens i nenes, els nostres joves, els nostres docents, dins aquestes condicions de seguretat que hem de garantir, poden també experimentar una forma d'ensenyament i aprenentatge que es basa en la relació, en el tocar i en l'experimentar, perquè sabem que aconseguir drets costa molt, però perdre'ls és molt ràpid. I en aquest país portem uns anys d'avanç pedagògic i metodològic molt important en aquest sentit i crec que és important garantir que no tornem enrere d'una forma potser irreversible. Aleshores, per acabar, 3 reflexions finals sobre aquestes coses que he anat dient. La primera li he dit de la competició a la col·laboració. Crec que aquests mesos, sobretot durant el confinament i sobretot durant l'última etapa, a partir del tercer trimestre, després de Setmana Santa, també amb el debat de la reobertura a final de curs, s'ha vist una, jo diria, forta oposició entre diferents sectors de la comunitat educativa i en particular a vegades entre famílies o alguns sectors de famílies i centres o docents o alguns sectors de centres i docents, que crec que més que articular nous escenaris de debat, de canvi, etc., tenen el risc de generar replegament, clausura social, fragmentació del sistema. Aleshores, crec que aquí ens hem de preguntar com reclamar justícia, perquè hem de reclamar justícia, hem de poder-nos queixar de que no tenim els recursos suficients, de que no tenim l'acompanyament suficient, hem de poder alçar la veu i crec que això és important poder-ho fer, però com podem fer-ho des del reconeixement de l'altre? Com podem teixir aliances? Com podem generar alternatives?
I com podem generar també, i aquí he utilitzat una expressió del Perrenot, com podem garantir que els nostres docents siguin agents reflexius. I amb això que vull dir, els i les docents som agents reflexius en la nostra pràctica quotidiana, però sovint estem ofegats en el dia a dia, en el sentit negatiu de la paraula, en refer aquell calendari que hem refet 25 vegades, en tornar a fer una programació que hem fet 200 vegades, en tornar a canviar els horaris i, com deia abans, clar que ens hem d'adaptar a la situació, però hem de garantir que els nostres equips tenen espai per pensar també, tenen espai per articular veus, perquè això ja ens passava abans, que teníem uns equips molt pressionats pel dia a dia en aquest sentit, amb pocs espais per la reflexió i per l'articulació, i crec que en aquest temps és més important que mai que els equips siguin capaços de forma articulada de tenir condicions per reclamar i que siguin escoltats. Aleshores, crec que aquestes dimensions de la cura i del reconeixement, i amb això passaré al segon punt, han de travessar tot el nostre sistema educatiu. Perquè si una cosa ens ha mostrat la pandèmia és que si no ens cuidem uns als altres, ens morim. I això, dit així, pot semblar de nou molt frívol, però és així. Necessitem cuidar-nos i la cura forma part de la vida. Ara bé, si la cura queda a l'esfera privada, el que fa és reproduir la desigualtat i en termes de gènere és una evidència. És una evidència que la situació actual ha recaigut majoritàriament sobre les dones pel que fa a la cura dels i les vulnerables i que els impactes que això tindrà en termes laborals, personals, socials, es mouran. Un dels elements que nosaltres miràvem a la nostra recerca també era com havien gestionat els i les docents, perquè els i les docents també són persones, més enllà de ser docents, com havien gestionat l'educació a la distància amb l'atenció 24 hores dels seus fills i filles o persones dependents a casa. Això ha de sortir de l'esfera de lo privat, perquè si no reprodueix desigualtats i hem de ser capaços de posar la cura en el centre de l'agenda pública, perquè els centres educatius clarament són i han de ser comunitats d'aprenentatge, però també comunitats de cura. I amb això aniré a l'últim punt i acabaré. Crec que l'escola com a institució, bueno, crec no, és un fet, sempre ha tingut tres grans funcions, la custòdia, la socialització i l'aprenentatge, i el que m'agradaria és que entre totes repensem una mica el sentit d'aquestes tres funcions i que els ressignifiquem, perquè a vegades mobilitzem conceptes una mica limitats concepcions limitades d'aquestes tres idees que crec que no ens ajuden a avançar cap a un sistema que col·labori, es cuidi i s'escolti. Primer, custodiar no és equivalent a la idea d'escola com a pàrquing. Crec que hem de ressignificar què vol dir la custòdia escolar i ens l'hem de reapropiar. Clarament, la conciliació és una cosa que va més enllà de la funció de l'escola, evidentment. Si no hi ha canvis en el mercat de treball, la conciliació mai serà possible per molt que l'escola faci meravelles. Ara bé, custodiar els infants i custodiar els joves és alguna cosa més que aplicar mesures de conciliació o tenir-los tirats perquè els seus pares i mares han de treballar. Custodiar, quan tu custodies, quan te deixen una cosa en custòdia, te la deixen perquè la cuidis, te la deixen perquè la protegeixis. I certament l'escola sola no pot cuidar la infància, però té un paper fonamental per fer-ho. Si l'escola no funciona, el sistema social no funciona. I clarament no ho pot fer sola, però crec que a vegades ens fa una mica de por reclamar aquest valor de la custòdia i crec que és fonamental. Sense l'escola, la societat, l'engranatge social no funciona, perquè evidentment l'escola garanteix la custòdia dels nens, de les nenes i dels joves mentre els adults treballen
I no només ho fa per una mirada productivista perquè la gent pugui treballar, és que el treball forma part de la vida i, per tant, com garantim aquestes qüestions ens sembla fonamental. La idea de custòdia com a pàrquing clarament seria així si anés sola, però és que la custòdia no va sola. La custòdia van les altres dues funcions fonamentals de l'escola, que és la socialització i que és l'aprenentatge. I aquí he posat unes frases que potser són una mica excessives, però crec que és important que tinguem en compte que socialitzar no vol dir pensar que l'escola és un esplai i aprenentatge no vol dir que l'escola sigui una fàbrica. I què vull dir amb això? A vegades, ho deia abans, hi ha com uns discursos una mica dicotòmics en si a l'escola anem a passar-nos-ho bé, anem a aprendre coneixements, continguts, no, currículum... Aleshores, crec que és un debat una mica estèril. A l'escola, clarament, anem a aprendre i clarament anem a viure. És que les dues coses són inseparables, igual que clarament anem a cuidar dels altres. Perquè aprendre, aprenc a tots els llocs de la vida, però a l'escola aprenc coses particulars que he d'aprendre allà. I a l'escola aprenc amb els altres, em socialitzo, ho deia abans, no només aprenc d'un document, aprenc amb el que me diu la mestra, amb els meus companys, amb el que visc, amb el que sento, aprenc mirant, aprenc formes de fer, aprenc coneixements, aprenc continguts, aprenc competències. Per tant, crec que custodiar, socialitzar i aprendre són 3 elements inherents de la tasca escolar que més enllà de barallar-nos entre diferents actors en si no, l'escola ha de fer això, no, l'escola ha de fer allò, l'escola ha de garantir aquests 3 elements, però els ha de garantir amb igualtat de condicions. Aquí és on crec que ens hem de posar d'acord. Igualtat de condicions perquè famílies, alumnes i docents puguin exercir aquestes funcions, perquè tothom té dret a passar-s'ho bé i aprendre a l'escola, perquè tots els docents tenen dret a poder acabar la seva jornada escolar fent un sospir i no tenint un atac de cor per tot allò que no ha pogut fer o allò en el que no ha pogut arribar. Per tant, crec que juntar-nos col·lectivament per garantir que custòdia, socialització i aprenentatge són iguals per tots els centres és l'única forma de garantir una societat justa. Ho era abans i ho és ara amb els reptes que tenim més que mai. I ja està, he parlat més del que volia parlar perquè és una cosa que em passa habitualment. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aina. La realitat és que ens has fet arribar moltíssimes reflexions. Sí que has estat una estona, però realment no paraves de fer com una mica de frases molt marcades, no? I amb unes idees molt clares. Jo em quedo amb la idea evidentment, que l'objectiu és la igualtat en totes les seves dimensions i la igualtat moltes vegades aquesta confusió d'igualtat i diversitat o de desigualtat i diversitat. I amb aquesta última conclusió que feies dels 3 objectius que l'escola, l'important al final és fer-ho tot, però fer-ho amb igualtat d'oportunitats. Jo penso que aquí a Manlleu intentem complir amb això i sempre estem oberts a tenir assessoraments i de fet les escoles de Manlleu treballen conjuntament també amb aquests objectius. Per tant, si us sembla, obriríem un torn de preguntes pel xat, si algú té, o pel xat, o presencialment aquí, si algú té alguna pregunta o alguna qüestió, algun dubte, ho pot fer pel xat o per aquí. Esperem si algú escriu. Algú d'aquí o alguna cosa? Ens ha quedat molt clar. És una classe magistral. Veig que ningú escriu. Jo sí que en tinc una. Oita, espera, que tenim una pregunta aquí. Costa't, Maite. Sí, aquí a la pantalla. Tenim una pregunta aquí. Sí? Sí, pot fer. Només una mica tall de reflexió. També m'he quedat amb la frase aquesta que has dit, Aina, que deies que hi ha el perill de legitimar la desigualtat en nom de la diversitat, no? Quan ens plantegem aquí a Manlleu fer aquesta taula que abans era per la no segregació i ara, és aquell nom en positiu que és molt bo,
mica difícil, no?, portar a terme aquest repartiment que en diríem una mica equitatiu i no caure amb això que ens deies d'això, no?, de nom de la diversitat, legitimar la desigualtat. És difícil, no?, una mica, trobar l'encaix correcte. Ja està, sí, gràcies. Totalment. Crec que és un equilibri superdifícil i és molt rellevant el teu comentari, però precisament l'exemple que poses crec que és un molt bon exemple per mostrar com en aquest cas la diversificació d'estratègies té com a objectiu la igualtat. Tu vols garantir una igualtat de condicions en els centres i per garantir una igualtat de condicions entre els centres intentes distribuir a l'alumnat per tal que tots els centres, al final, tinguin una composició social similar. No? Aleshores, crec que és un molt bon exemple per dir, clar que sí, diversifiquem la forma d'actuació, igual que amb el finançament. Jo crec que és important tenir en compte que els centres en condicions socials més vulnerables requereixen un finançament superior o que la política de professorat potser no ha de ser igual per tot el territori, per tots els centres. És que crec que és fonamental aquest element de reconèixer les particularitats. Però quin és l'objectiu final? Reconeixent les particularitats per garantir que tots poden fer allò. I, per tant, certament, crec que és un equilibri molt difícil, però, per exemple, ara em ve al cap tots els programes de diversificació curricular i també l'equilibri entre igualtat, diversitat, reconeixement, redistribució implica diferents agents, perquè si no acabem culpant. Programes de diversificació curricular que funcionen de forma molt diferent, a molts centres, amb molts pros i contres, etc. Quin és un dels reptes que a vegades tenen? Doncs que gràcies a aquests programes hi ha joves que si no haguessin estat en una diversificació curricular potser mai haurien graduat en l'ESO i, per tant, aquesta diversificació ha permès actuar tenint en compte les seves característiques i contextos, però molts dels joves, no tots ni en tots els contextos, però un dels riscos és que aquesta diversificació curricular no sempre permet l'adquisició del mateix nivell en sentit ampli curricular que la resta d'alumnat. I, per tant, aquest alumnat, quan va a la postobligatòria, que ja se li diu si has fet DC no facis batxillerat, però sí que pots fer un cicle, això seria un altre debat, quan va a la postobligatòria no pot sostenir aquells estudis perquè no té els coneixements necessaris per fer-ho. Certament, això és un problema de calat i que implicaria canvis a molts nivells del sistema educatiu. Però crec que és un exemple que mostra com, en aquest cas, fas tots els esforços per fer una atenció específica que ajudi i que probablement té molts beneficis, però l'element de redistribució al final no hi acaba sent, perquè no generes una adquisició de continguts que te permeti tenir trajectòries exitoses. Aleshores, com buscar aquests elements de dir adaptar-se sense que això condicioni les oportunitats de futur. Però, en tot cas, l'exemple que tu has posat era molt bo. I sí, l'equilibri és sempre molt complicat. Perfecte. No sé si hi ha alguna pregunta més. Veig que pel xat no han escrit res. Per tant, entenc que ha quedat tot molt clar i que ens has pogut fer arribar les teves reflexions. Doncs, si us sembla, ho deixaríem aquí. Agrair-te, Aina, que ens hagis pogut acompanyar i hagis pogut fer la conferència sense absolutament cap problema de connexió. Això és una meravella. Vull dir que comencem a aprendre i esperem retrobar-nos aviat en un altre fòrum i tant de bo sigui presencialment. Molt bé, moltíssimes gràcies. Bon inici de curs per totes. Igualment, bon inici. Adéu. Adéu, res bé.